Pilota i atenció perquè ara la colla jove Xiquets de Valls intenta la primera ronda, el 4 de 9 sense folre. Aquí els tenim. Una colla que aquesta mateixa temporada ja l'ha carregat 2 vegades i que ha demostrat que té potencial per descarregar-lo. És un dels seus reptes per avui. No sé si has vist amb el Luis aquesta temporada algun dels 4 de 9 que han fet. Sí, n'hi he vist un i trobo que això és fantàstic. És un gran castell. I el que m'encanta més de tot això és que l'agafen sempre molt tancat. Aquesta mida que tenen és... I el que van demostrar també a la Bisbal és que encara que l'agafin malament, perquè ell no estava gaire enquadrat, no era cap meravella, doncs tenen corda per defensar-lo. Estan molt animats amb aquesta gent. Atenció, que tiren amunt. Hi ha 15. Molt bona mida. 4 de 9 sense folre de les joves de Valls. Les joves de Valls, per cert, va estar a punt ja de carregar aquest castell per Sant Fèlix. Anem a veure si avui ho aconsegueix. Ja han tirat també, hem pogut sentir de fons com tiraven els dosos. I els sisens estan ja pràcticament col·locats. 15 quarts està molt quadradet, potser 15 ara una miqueta obligat el que està a l'esquerra. Però bé, sisens estan... Vinga, que està perfectíssim això, va! Que no se'ns obri més, que està maco, Està maco segons els responsables, els tècnics de la jove. Entrada de dosos. Està molt parat, I el decidit que és aquesta canalla i el parat que està. Atenció que estan a punt ja d'entrar Cotxador i Enxaneta. Està molt maco, pot arribar molt lluny. Però ara perfecte, en aquest moment no està patint ningú el castell, no? A punt de passar ja l'Enxaneta, que bé que el tenen, Perfecte. 4 de 9 carregats. Jo crec que si no s'atabalen massa el poden descarregar. Ai, dosos per dalt, caurà per dalt. Mireu si està fort. Com està impressionant. Si està fort, que això cau tot el pom i el castell no cau. I està baixant per dintre. Quina confiança que tenen, quina confiança que tenen. Impressionant les joves de Valls. Impressionant les joves de Valls. Molt bé. Jo em sembla que potser els puristes diran que no està descarregat, però per mi em sembla que, a part de descarregar-lo, han aguantat dos pales molt fortes. Pel consens de la plaça, fixa't que les altres colles també aplaudeixen. Jo crec que sí. Està descarregat. I tant. Quina demostració ha fet les joves. I aquesta... Jo no sé per qui anava aquesta dedicatòria. Més aviat sí que ho sé. Sí, si no sabem ens ho podem imaginar, sí. Ja hi som, Ja hi som. Bé, tant de bo que responguin en castells. Però realment, que les joves podia descarregar aquest castell, tots ho sabíem. Ara, que el descarregués d'aquesta manera... Sí, d'aquella trompada. Al cap i a la fi, segons les bases de concurs, que es despengi qualsevol castell. Màxim 2 castellers, i aquí sí que se n'han despenjat 2. Sí. I el tenim. Fins aquí el castell anava certament molt bé. Molt bé. I una de les coses que ha dit en Maurici és que no s'atabalés la canalla al baixar. Potser s'han atabalat una mica. Sí, això no és més que potser massa ganes de fer-ho. S'ha jupit un 2, el 2 de la dreta. Fer-ho ràpid. Jo crec que la Cotxador el desequilibra una mica. El desequilibri. Ara veus? Les tira massa. Veus? Cau un i un altre. I aquest baixa. I un altre baixa per dins. Sí, vull dir que... I això demostra que el tronc estava fortíssim. Molt fort, amb molta confiança. Més que res, les caselles fan la confiança. I aquesta gent ho tenen claríssim el que han de fer, no? I no... Sí, cau un. L'enxaneta baixa, es veu perfectament. Sí. No sabem si 2 i un baixa per dins. Que no és gens ortodox. Sempre ens quedarà el dubte. Sí, però jo penso que el mèrit el té. Això és evident. Jo estic convençut, no sé, jo el dono per descarregat. Particularment jo, sense que em porti cap tipus de passió ni res de res, no s'ho mereixen. Tothom que lluita així es mereix descarregar un castell.